Tu, tio, és on abans hem trobat el cofre, És que està tot lootejadíssim, s'ho han carregat tot. No, pilla, perquè és que si no... És que no sobreviurem, ni de conya. Tu, Dani, tio, és que estàs fora de l'ojo de la tormenta, En 10... Es tanca. 8, 7... 6... Dani, ara ens veiem. Hola, Lluís. Soc la Paula, de classe. Què tal? Mira, et volia preguntar si avui cap a les 10 o així voldries venir a casa per repassar per l'examen de dimecres. Jo és que ho porto bastant malament i, bueno, com que tu ets un crac a nato, he pensat que podríem estudiar junts. Què et sembla? Mama! Hombre, Lluís, què tal? Vols una birreta? No. Passa. T'has dut els apunts, no? Sí, clar, si no com vols que estudiem? Sí, bueno, és que ha hagut un problemilla així d'última hora. S'han apuntat uns quants a estudiar i al final, pues... Ei, mireu que ha arribat, nois! Lluís! Mira, seu! Crac! Escolta, tu com t'ho fas per ser el segon de la promoció? Bueno, el primer. Primer. Tu estudies molt, no? Bueno, sí, bastant. Segur que ja t'ho saps tot per l'examen. Bueno. Hòstia, tios, anem cap a dins, no? Que comença a fer fred. Perdó. Cervesa, tu. Al lavabo? Al lavabo, mira, al fons a la dreta. Voldries venir a casa per repassar per l'examen de dimecres. M'ho Jo ha és que ho dit? porto bastant malament i, bueno, com que tu ets un crac a nato, he pensat que podríem estudiar junts. Mama, escolta, estàs de camí cap a casa? Vale, doncs torna enrere. Sí. I t'ho explico el cotxe, mama, per favor. Vine, en un moment surto. Una emboscada, mama. Que no saps què és una emboscada? Mama, t'ho explico el cotxe, de debò. Vale. Surto, en un minut estic al carrer, sí? Vale. Sí. Vale. Adeu. Bueno, unes agulletes, què? No, molt bé. És que va d'esportista ara, saps? Sí, serà. Fa 2 dies que corre ja, ojo, Heu sentit això? Deu ser l'Estaski. Sí, és l'Estaski, Sí? On vas? Calma't. Però tu per què creus que estàs aquí? Per estudiar. Estudiar, diu. Sí, estudiar. Clar, molt bé. Em pots tornar a la carpeta, sisplau? Què vols? Marxar? No. Però si la festa acaba de començar. Em pots tornar a la carpeta, si us plau? Ei, calma't. Mira, farem una coseta, jo t'explico. Nosaltres ens quedem els teus apunts i tu marxes. Bon tracte, no? Total, tu ja t'ho saps i pots compartir una mica amb els demés, no?
Perquè tu, Paula, quin número estàs a la promoció? I tu, Francesc, què vas treure a l'últim examen de biologia? No, no contestis. I tu, Eva, encara penses que sense anar a classe aprovaràs? Bé, realment m'entristeix molt que m'hagis convidat aquí únicament per robar-me els apunts, perquè és això el que volíeu, oi? Vale. Obre la carpeta. Obre la carpeta. Què? Estan en blanc. Què? Estan en blanc. L'any passat em van comprar els apunts per 450 euros. I aquest any us penseu que me'ls deixaré robar amb tanta facilitat? No. El Codi Penal aplica penes de presó per això que esteu fent. Sou conscients, oi, nois? Bé. Que potser busqueu això. Ni un pas endavant. Vosaltres us quedareu a la vostra puta festa. Mama. Sí. Sí. On abans? Carrer Montseny no, carrer Montserrat. Vale. Va, número? 14. 14. Número 14. Vale. Pujo ja. Vale. Jo també. Vale. T'estimo, sí, vale. Ojalá os pilli el ojo de la tormenta. Baixa un momentet la música, mama. Escolta, Paula, que m'ho he passat molt bé aquesta nit a la festa, Espero que en tornem a repetir una ben aviat. Li he estat donant voltes i per tal de que no suspengueu a l'examen, que és que ara em sap greu, no? Si voleu em podeu passar els mails i us envio les 10 primeres pàgines dels apunts. I, bueno, moltes gràcies. Ens veiem dilluns. Bona nit.